Píndoles pel València, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel València. Avui volíem explicar-vos d'alguna manera tot l'entramat aquest que tenim així entre Ràdio Clara, que és l'emissora, després l'espai lliure directe, que seria l'espai dins del qual fem cada dimecres el programa de València Clara i Transparent. València Clara i Transparent, un programa que està dirigit i presentat per José Ignacio Pastor, president d'honor de d'Acicom, Associació Ciutadania i Comunicació. Per tant, dins del web d'Acicom, acicom.org, és on podem trobar tots els programes de València Clara i Transparent. A més, així tindríem també l'espai de Píndoles pel Valencià, que seria com una secció, com un espai dins de això, dins del programa de València Clara i Transparent, dins del qual, a més, de Píndoles pel Valencià, hi hauria com microespais, d'acord? Per tant, en definitiva, això seria com un embolic de les característiques d'una matriusca, no? És a dir, aquelles nines russes, així estaria Ràdio Clara, això seria Lliure Directe, això seria València Clara i Transparent, així estaria el nostre espai de Píndoles pel Valencià, i així hi hauria com microespais dins del mateix espai, d'acord? Bé, un embolic d'aquestes característiques és això, que és com una matriusca. Píndoles pel Valencià. Aquesta setmana vos parlem des de Sant Pol de Mar. Sant Pol de Mar és una vila i municipi de la comarca del Maresme i està situat entre Calella i Canet de Mar. Així, en concret, fem tallers de doblatge i de ràdio per a 5è i 6è de primària a l'escola Sant Pau, una escola que, per cert, està en la carretera de Sant Cebrià de Vallalta. Cebrià, un altre cognom valencià, en les seves diverses variants, Cebrián, Ciprià, etc, etc, però que, en definitiva, és una població també de la comarca del Maresme i de la qual segurament venien molts dels avantpassats que ara, avui en dia, es diuen, efectivament, Cebrià de cognom. Píndoles pel Valencià. Però tota la informació sobre els tallers de doblatge i de ràdio que fem des de l'AIFA, des de l'Agència d'Informació, Formació i Foment de l'Audiovisual, en col·laboració amb altres entitats com Tirant de Veu, que és qui produeix aquest espai radiofònic de Píndoles pel Valencià, i també la nostra entitat germana a Catalunya, que és APROCAT, APROCAT AR, APROCAT, Associació de Promoció del Català i ara també de l'Aranès, doncs trobareu tota aquesta informació dins del web tirantavant.cat. Així, a l'agenda del web trobareu tots els tallers que anem fent al llarg de la setmana, de cadascuna de les setmanes, als distints municipis i localitats d'arreu dels països catalans. Píndoles pel Valencià. I ja que estem en aquest web, Tirant Avant, bon dia, alumnat audiovisual, és el festival que amb 17 edicions, enguany és la 18a edició, és el festival de les produccions audiovisuals i sonores elaborades per alumnat de diversos nivells de centres educatius dels diversos territoris del domini lingüístic. Nascut com una secció dels Premis Tirant de la Indústria Audiovisual Valenciana l'any 1997, el Tirant Avant té l'objectiu, des de la seva primera edició, de crear, formar i desenvolupar nous públics, sobretot infantils i juvenils, amb la finalitat de generar persones creadores i no únicament consumidores de produccions audiovisuals i sonores, uns dels llenguatges més habituals del segle XXI. Així tindreu una galeria d'imatges de les diverses activitats que munta el festival tot al llarg de l'any, del curs acadèmic, del curs escolar, i així estarà, trobareu també l'agenda dels diversos tallers. Píndoles pel Valencià. A més, en l'edició d'enguany de Tirant Avant, bon dia, alumnat audiovisual, podeu acudir a les diverses llistes de reproducció de les produccions presentades fins ara a l'edició de l'any 2023. Així teniu les produccions videogràfiques d'educació infantil, especial, primària, etc. Així també les produccions videogràfiques
de la secció d'educació secundària, cicles formatius, batxillerat, formació de persones adultes, etc. I així els apartats de podcast. El festival Tira Endavant, com hem dit, és de produccions audiovisuals i també sonores. Per tant, així la secció de podcasts de secundària, etc. I així la de podcast d'educació infantil, especial i primària. Tot això al canal de YouTube Tira Endavant més Bon Dia, Alumnat Audiovisual. Píndoles pel valencià. I bé, la nostra frase d'avui per acabar l'espai de Píndoles pel Valencià seria: acudiu al web tirantavant.cat i encara teniu ocasió de fer la inscripció al festival. Així teniu la butlleta d'inscripció del Tirantavant més Bon Dia, Alumnat Audiovisual. Així que salut i bona setmana! Píndoles pel valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.